Això era un supertreball fet de gent del social, que els hi dèiem l'equipo A, que nosaltres els hi vam passar un dibuix, volíem la terrassa industrial i, sobretot, una campana, perquè l'espectacle comença i acaba amb el toc de sirena. Sabíem que volíem alguna mena de cosa que identifiqués que aquell escenari o que tot allò passava un dia dins d'una fàbrica. Tenien unes idees, jo vaig veure que havien fet uns dibuixos allà i tenien unes idees i llavors amb els membres van posar d'acord i en allà al taller anàvem fent coses. Bueno, nosaltres vam fer el principal i llavors agafat tot va sortir una escenografia maca. Tant la seva mare com la meva estaven ficades a majordomia, formaven part de l'equip de majordomia. La meva mare la Maria Mestres, havia estudiat patronatge de jove, vull dir que sabia tallar i sabia cosir molt bé. Vaig tenir una mica la idea de com havia de ser el vestuari. I bé, ella, com que en sabia, va tallar, va fer el patronatge i totes les senyores de vestuari ho van fer d'una manera increïble. Vam anar a mirar les robes, vam trobar unes de molt boniques i des de llavors que s'utilitza aquest vestuari. Volíem donar-li aquest to uniforme gris. Exacte. Llavors les noies van grises a dos tons, algunes al mateix to, alguna dalt clar i a baix, però tot gris, i no duien res, que a més eren senyores que anaven a treballar embrutar-se, i arrencades, res, tot molt senzill. No tenien grans perspectives ni podien permetre's grans vestits. Vull dir, els hi posem un petit complement al dia de festa perquè denoti una diferència del dia de dilluns a dissabte i que el diumenge és una mica diferent, però és la petita diferència que hi ha. La resta ha de notar sobrietat, senzillesa i duresa, que és el que volíem transmetre també d'aquella època. Una altra peça de lo que seria l'escenografia, no tant atrets o escenografia, era la trama que nosaltres anàvem creant. Cada ball i ball, que es fa aquests moviments de màquines, hi ha una disposició dels dansaires, aquesta és una, i baixaven aquestes 4 barres i entrava a cada un d'aquests petits números musicals una trama a cada ball. Llavors això pujava i baixava. Hi havia una persona d'escenografia que pujava i ho baixava. Clar, amb el Jordi això se'ns va ocórrer. Sí, podem fer això, us trigueu bé, que allà projectem. Com ho fem? Però ho projectem directament amb una roba de llençol. Me'n recordo, Jordi, que no pensàvem com ho podem fer. Se'ns va ocórrer anar amb uns amics, uns veïns dels meus pares, perquè és una gent que crec que la majoria de gent de Terrassa li deu haver comprat el toldo, el tendal, que són el gilar. I sí, ells amb una roba de tendal, amb 2 tonalitats, perquè si era la mateixa tonalitat de cru, a l'hora de tramar no es veuria el que és la trama i l'ordit, sinó que eren 2, i vam fer uns ullets metàl·lics i després vam idear aquest joc. Això potser és l'única cosa que està feta fora del social. Però tot això hem de donar moltes gràcies o anomenar a tota aquesta gran gent de l'Esbart i del social i que tu anaves i deies, jo és que tinc aquesta idea, és que necessito això. M'ho pots plasmar? Tu creus que es pot fer? Sé el que vull, però no sé com ha de ser. I això és molt guai. Aquest treball de poder tu expressar com tu pots el que tu tens aquí i aquí, que a més els dos ho tenim 2 cervells i 2 cors, però ho teníem igual, intentar expressar-ho i veure que la gent ho rep i que el que et presenta dius, és això.